Bé, ara vaig a explicar-vos com fer una entrada, com entrar en el WordPress i com fer una entrada qualsevol en el nostre blog. Aleshores, primer entrem en el blog, Berenguer Artístic, el tenim ahí baix, Berenguer Artístic, entrem al blog i en la part de la dreta, baix del tot, tirem cap a baix, cap a baix, cap a baix, tenim la part d'administrador. Aleshores hem d'entrar dins del blog. Aleshores ens demanarà l'email o el nostre usuari i la contrasenya. Com jo ja ho tinc registrat, doncs ja directament el meu ordinador ho reconeix. Aleshores entrem i entrarem al tauler. En el tauler, jo com a administrador, doncs, així a la part de l'esquerra m'eixen diversos ítems, a vosaltres doncs, possiblement vos isquen menys. Vaig ací dalt, vaig a obrir amb el botó de la dreta, vaig a obrir una finestra nova directament amb Berenguer Artístic, de manera que s'obri tal qual el blog, ¿vale? Per explicar-vos algunes coses. Molt bé. Doncs així en el tauler anem a entrades i anem a afegir una nova entrada. Afegim una nova entrada. També tenim directament així entrada nova per a fer-ho directament. El títol de l'entrada, en aquest cas vaig a fer una entrada amb treballs d'alumnes que són cares realistes de primer. Molt bé, i aleshores vaig a afegir unes imatges. Vaig a la part d'afegir mídia i aleshores així tenim dues coses. La mediateca, que és on estan totes les imatges del blog, totes les imatges que s'han anat pujant. I després tenim per a ficar noves imatges. Aleshores anem a seleccionar diferents imatges que tenim en el nostre ordinador. Jo les he guardat en l'escriptori, primer D, i seleccionem les imatges que volem pujar a la mediateca. Tarda un poquet en carregar-se. Bé, una vegada s'han carregat totes les imatges, puc fer diverses coses. Directament elles se seleccionen. Si jo vull seleccionar alguna més que tinc de la meva mediateca o al revés, o vull deseleccionar alguna, doncs li dono a cada imatge o les torno a seleccionar totes. Bé. Aleshores, si jo directament li dono així a la dreta baix, que diu insertar en l'article, se m'insertaran les imatges una darrere una altra, ¿vale? Com en aquest exemple en el que tenim les imatges una baix d'una altra. Però jo puc insertar-les com a galeria. Així, dalt a l'esquerra tenim crear una galeria. Aleshores, n'hi ha amb aquestes imatges crear una nova galeria. Hi ha diversos tipus de galeries, això ja podeu anar provant. Per exemple, vaig a fer una galeria que siga un slide. Un slide és que la imatge va canviant una a una altra. I inserisc en la galeria. Vale. Ja tinc així totes les imatges. Bé. I ja tinc, diguem-ne, l'article creat. Ara, en la part de la dreta tinc diverses coses que modifiquen l'article. Per exemple, coses sobre publicació. La visibilitat pot ser pública o puc editar i que siga, per exemple, protegida amb contrasenya o privada, que només la puguem veure els administradors o els autors. O publicar-la quan li doni a publicar o publicar-la, per exemple, doncs vull que se publiqui d'ací a 4 dies.
Bé. Després tenim les categories. En aquest cas, tenim categories els anys, tenim les assignatures. Per exemple, jo vull, en aquest cas és un treball d'alumnes, és de primer d'ESO i és del 2013-2014. Puc crear, des d'ací mateixa, puc crear una nova categoria. Li dono a afegir i dic una nova categoria que, per exemple, siga cares realistes. I la categoria pare, la categoria de la que depèn, pot ser, per exemple, seria dibuix. Aleshores, li dono ahí i si li dono a afegir, se me crearà aquesta nova categoria. En aquest cas, no la vull crear, no li dono a afegir. I per últim, no, encara queda una altra coseta, tenim les etiquetes. Així en etiquetes hem de posar coses importants per a la gent quan vulgui buscar i posa, per exemple, cares realistes, i li eixirà això. Aleshores, si anem al blog, tenim que així a la dreta tenim busques alguna cosa, si jo s'hi fique cares realistes, en seguida m'eixirà una perquè està en el títol i una altra perquè està en el tag. Ahí tenim les categories i així veieu les etiquetes. Així n'hi ha un núvol d'etiquetes amb les principals etiquetes de la resta d'articles. Com jo he posat, per exemple, els alumnes de cada treball, si per exemple li donara a Blanca García, m'eixiran tots els articles en els quals n'hi ha treballs de Blanca García. Així, jo ara no ho vaig a fer perquè és un poc llarg, però ficaria el nom de tots els alumnes. I per últim, tenim el format. Format en aquest cas és una galeria. El format se veu així en la part en el blog, en la part de l'esquerra n'hi ha una icona amb, este per exemple són imatges, este també, no sé, si entrem al blog normal, este és un vídeo, apareix ahí la icona de vídeo, este és un article normal, apareix un full, este és molt llarg, este és una imatge, apareix ahí com a imatge, este també. Aleshores, ja ho tenim tot enllestit, ja li donem a publicar. Sí, a la dreta, enmig, li donem a publicar i ja s'haurà publicat en el nostre blog. Tenim ja, com era un slide, veieu, tenim les diferents imatges que van passant. Les podem anar manejant o van passant elles. Si volem modificar alguna cosa, una vegada ja s'ha publicat, tenim ací edita. Li donem a edita i podem afegir, per exemple, un text, el que siga, el que vulguem modificar i donar-li a actualitzar. Res, a practicar. A veure que m'aclarisca. Sí. Adeu.